Quant de temps hem d'esperar? Hem arribat a Vic. Ara m'ho vendrà a la Can Xavier i fa una olor de porc, que a l'estació trobam un porc aquí i no m'estranyaria. Hem anat al forn. Per un 70 està molt bé. Holy shit! Holy shit! Molt pesa, pot allà. Bueno, fills meus, ara en Xavier mos ha comunicat. Hem d'anar a la farmàcia, comprar unes gotes i després pillar rumbo cap a casa seva. Fa olor a merda de porcell. I ara en Xavier mos ho explicarà perquè fa aquesta olor. Està ple de boqueries. Jo la sento des de matí quan surt de casa meva, obrit la porta. A bon preu, comprar, Per dinar. ¿Dónde está la caída? No, si no, en Jaume i jo fem hamburguesa i tots aceptem alguna cosa, una salsitxa, està? Algú se pugui fer com hamburguesa. un pistatxo. Són més Pilla-lo, pilla-lo. No entenc com és, feu-lo. És per vídeo, tornem a fer, Vale. Pilla un pistatxo, que estan boníssims. Metió una patada en los huevos. Dios, me ha fet mal, ¿eh? Moment de col·locar la compra. Cacaolat. Repul. Què opines? Cacaolat. La cau millor. Però no aniria, no? No, no diria. Germans, germanes, estem a Vic, província de on? Catalunya. Bueno, ja estem a Vic. I aquí passarem els següents 4 dies. El vlog anirà de lo que anirem fent. No tenc ni idea. L'exercici que diumenge, allà a la final de l'OL, i això ho veurem. Què m'hauràs fet de menjar, Xavier? Com carne i tomate. Bueno, fills meus, hem fet una cestota, però aquesta gent encara s'ha dormint. És a dir, jo m'he aixecat i el camí ha salit. Quines plantes hi ha per aquí? Ja no sé quins animals hi ha, però sent com un granot que fa pafa. Yes, I will. I think it's time for me to make my appeal. Sembla guapo aquest paisatge. A Mallorca això no ho tenim. Però m'encanta. I ara la faran. Està ple de mosquits. Ple. I fa pudor. Cool. Buenos días. Time for school. Què t'ha dormit? Poco, però ja. Ai, el nostre amiguet! Ai, Miquelet! Miquelet! Aquí tenim un cable Que en rampa. I ara mos enramparem. Com no fa?
tell you of. Prueba esto. Qué bueno, prueba. I'll get you back. Yes, I will. I know it's time for me to make. Bueno, com podeu observar, estem a un parc de llans. En teoria és propietat privada. Imagina't. Una locura. Mireu. El sol és una locura, que hi ha núvols. Fa 2 dies no hi havia núvols i és rosa i blau. És una locura. Bueno, de camino a buscar un cable HDMI. ¿Para qué? Para jugar al LOL. Básicamente uno juega y los demás live reaction en la televisión. Oh yeah. Hiper Bazar. Eso ahí tenemos Hasta allá. HDMI ya. Tenemos HDMI para jugar al LOL, somos unos enfermos, déjanos. Espera. Ja han tornat. Ara ho col·locarem a Waze. Falten 4 partidetes. Esa és! Vale, quin champion? Bueno, avui estem fent hamburgueses amb quelitas. Y un patatillo. Mira lo que tiene miedo el tío. Mientras unos trabajan y cocinan, los otros... Toco. Aquí. Trabajando también, en la oficina. antes, chat. En la oficina. No me distraigo. Miradlo aquí, el currante. Sí, què passa? On mola o què? Me he comido la pared. I ara amb aquest fullot farem el bacó frit. No hay bacon, bro. ¿Del pequeñito? Claro. Vale, ¿y pasarán como pasarán también en los sopellos? El bocadón. ¿Para qué? ¿Para que coja? Un poco de gustillo. Un poco de gustito. Tremenda hamburguesa, ¿eh? Está buena. Está el tapón este. Hola. ¿Opiniones? ¿Del 1 al 10? Un 6. 6. La lechuga m'ha fallado. Bueno, 11:42 i estem morts. Bé, jo estic mort. Han jugat a LOL fins ara i ara farem el darrer Aram i mos despedirem d'aquesta nit màgica. En Xavier i jo mos hem dutxat. En Biel Envíalo, guarro. Que me ducho por las mañanas. se ducha con el aire. Y nada. Fin demà. Buenos días, chavales. Hace frío porque esto está apagado. Y tenemos aquí a la puta musa del bien, que no hace nada más que dormir. El puto vago. Y ahora vamos a merendar y a jugar al LOL. Son las 12. 12 de la mañana. Ara anirem a fer una volteta per descansar del LOL i res. I respirar aire puro. Després farem el dinar i dinarem. I què farem? Dinarem. No, què farem per menjar? Arròs amb pollo amb salsa de nata. Boom! En Xavier mos comenta que això és molt més èpic. Tremendo estorn de l'any i volant. Quan passes per aquí i està tot ple de fulles i pues vas caminant pel mig del bosc. Ara aquí camines pel mig de 4 arbres, no és el mateix. No és lo mismo, no? No. Algo a dir? Bien sí o bien no! Què estàs fent? Texturas. Pa' clases. No para de hacer deberes ni de viaje. Es un puto currante, mira el pomo. ¡Ah! Ya está. Sí. Venimos de correr. Estoy mareado, Hemos hecho una horita de footing, Estoy mareado. 4,5 kilómetros. Padelito. O sea, no estábamos mucho para correr, estábamos un poco cansados. Aire fresco que te pega en el cuello, pero Pero hay no que bad. mantenerse fitness un poco. Actually. Graba, que esto... Quiero llevar yo. No. Lo vas a cargar. Hostia, que robota. Está raro. Dios. ¡Fua!
Si pugen tots? Aguanta, me'l aguanta tots. Dale! Quasi. Què estem fent ara? Fotos. God. Atento al foto que ha quedat. Bueno, aquí tenim els xefs. Opa, no faci foto. Aquell no surten La gent no s'ha de mostrar, Aquell no vale? surten en vídeo. Però, què hem fet? Arrosset? Arroz con pollo, delicias. Teniu foto per aquí i foto per aquí. Són les 6 del cap vespre. Mos hem passat tot el cap vespre aquí tancats, jugant a l'ou, fins fa una estoneta que he decidit sortir, sí, i anar a fer una volteta per fora vila. Fer una pudorota, però molt guapo. I se veuen els Pirineus d'en fora, el bosc molt guapo, i ara el que farem, seguir jugant, estic llança, seguir jugant, i després anar als McDonald's o als KFC per sopar. Sí. Però me queda i em veu molt vida que creus, què fa? Mireu on estem en el cel. Buenos días, gente. Nos despertamos con estas preciosas vistas. Hace un puto frío. Fa molt de fred. 5 grados y hemos salido así como si estuviéramos en casa. Dios! Ja tornem. Mira quina locura. I ara, a fer creps. I després veure el Mundial. Yo puedo hacer chimenea como un cabrón. El Real controla. Literalmente el nivel 1 de cocina, ¿eh? ¿Me he pasado? Sí, un poco. Què? Me estoy jugando una Renatita Class. Encara seguim jugant. I ara per dinar, que són les 4, mos posarem a fer un altre pic creps. Sí, senyor. This is the end. Es para tu transición. Dale. Tenim... Què tenim aquí? Tortillas. Tortilla de crep. Yumba, ya que las tenemos. I ara dinarem. Se m'hauran fet les 4:21. Són les 8 del cap vespre i ara el que farem. En Xavier mos durà a l'estació de busos de Vic. Allà ja farem el bus E12, 2 metres i arribarem a l'aeroport. El de 5 i el de 9. I em vas a l'aeroport. Mira, avui ja farem un avió. No! Estarem allà tot el vespre. Tenim el vol de les 8 del matí. I el darrer bus que parteix d'aquí és en aquesta hora, més o menys. Bueno, ja veureu què fem. En Biel i jo estarem passant tot el vespre ja i no sabem què farem. Ja ho veurem. Yo estaré en casita calientito. Bones. Que bona. Ja hem arribat a l'aeroport, mireu això. Han canviat de càmera. Tira més. Ara estem en la mòbil. Com veus estem en el passadís infinit. Ja han passat seguridad. Para l'aeroport está més buena, no hay ningú. Otra vez pecando. Ya no podemos más. Aquí ja va el vlog, 9:30 i no puc més. Ja m'ha donat aquest viatge. Pues unes angines, perquè tinc un mal de cap, un mal de coll. Molt bé, metge.